no s'acosten. I som de l'Escola de Verge de Remei de Castelló de Rugat i anem a contar-vos el llibre de Tres nobles en un grapat i un soldat enamorat d'Enric Lluch i és de Micalet Teatre, que es podia interpretar un teatre molt bo. El llibre trata de que hi ha un regne d'un rei, una reina i tres nobles, una princesa, que hi ha un soldat, és molt pobre i vol conquistar a la princesa. Està molt enamorat, però el rei li impedeix conquistar-la perquè, com Fabregat era molt pobre, ells, com són molt rics... I Fabregat tenia un amic que es deia Mustafa i que sempre li ajudava en algo. I en aquest cas li ajuda a conquistar a la princesa. I a mi el que més m'ha agradat ha sigut com Fabregat feia totes les coses, tots els plans amb Mustafa per a conquistar a la princesa. I a mi el que més m'ha agradat ha sigut les paraules que deia Fabregat, que eren unes paraules molt boniques i a mi m'ha agradat. Si voleu saber el final del llibre, si és trist o feliç, llegiu el llibre, que és molt bonic.